Hola. Hola, yo soy Gerard. Encantada. Volíem parlar també de que últimament a les redes socials, bueno, últimament no, ja fa un temps estàs molt activa en l'esport, i volíem saber si recorda les classes amb Cesc en l'acadèmia d'OT. Realment sempre he sigut molt activa en el deport, però va haver un moment de paró i l'acadèmia era de bon matí en dijú. La veritat que era un poc dur, però realment quan acabaves el senties molt bé, no? Superbé, i això és lo bonico. I l'esport era dur per tu, no? Però l'acadèmia en general, contams com ha sigut? L'acadèmia és una meravella, o sigui, estar allí és perfecte, no? Tens els teus problemes, però l'únic problema que tens és que la cançó no tix, que tens la gala a prop, i això no és un problema real, no? És increïble estar allà dins, com ens cuiden, com aprenem, com fem germanor. Una experiència, vamos, increïble, o sea, maravillosa. I parlant d'experiència, podries contar-nos alguna experiència o anècdota graciosa o curiosa que t'hagi pogut passar allà dins? Buah, la veritat, home, des de lo del genoll, que vaig tenir que estar en cadira de rodes, que això jo pensava que no... Impensable, no? Jo què sé... Bueno, l'últim dia abans d'anar-me'n, o sigui, abans de que la semifinal, quan ens van dir a Mayalen i a mi, va ser un moment superbonic perquè estàvem fora, les dues juntes, i nosaltres sabíem que estàvem connectades d'alguna manera, i mai en ninguna edició d'Operació Triunfo se n'han anat dos. Doncs en aquesta se n'han anat dos i hem tingut que ser Mayalen i jo alhora. Això va ser, mira... Peix de gallina. Gallina de piel, que dirien alguns. Vale, i una pregunta més, una miqueta més íntima, de gossip, en veritat, no? L'amor amb Flavio va eixir d'aquell sopar que vau fer? Realment ja estava això, ja estava més que... Ja estava carburant això, no? Sí, el sopar... De fet, el sopar ho vam passar fatal perquè no havíem sopat mai junts, era la primera vegada que sopàvem junts, davant de... Vam veure algunes carències, vam vist el sopar repujat a YouTube i vam veure alguns... Ho vam passar un poc, al principi jo estava supernerviosa, no podia parar de parlar, perquè clar, ell estava nerviós i estava en plan, mare meva, està no calla. Va ser... Doncs una primera cita sempre és complicada. Doncs imagina't una primera cita i que saps que estan veient els teus pares, els teus cosins, els teus amics, gent que no coneixes de res. Té que ser un poc dur, eh? Però va ser guai, mira, dues coses noves, coses que no passen tots els dies. I parlant de programes, també, que no pares tampoc, has estat jurat en Duel de Veus en Apunt, que volíem preguntar-te com és això de ser jurat en un programa de música. Pues la veritat és que va ser una experiència xulíssima, espero que n'hi hagi la segona edició. És molt més fàcil ser jurat que concursant, també t'he de dir, que realment no és tan fàcil, perquè dir-li a les persones que el pareix en tota la sinceritat, n'hi ha voltes que no el pareix tan bonico perquè estan nerviosos i és dur. Però jo preferia ser jurat a concursant, es passa prou millor, la veritat. Entonces, tu que has sigut, has passat d'estar actuant en Operació Triunfo i has passat a ser jurat? En qüestió de mesos, i va ser com... Al principi ho passava fatal, perquè m'emocionava molt, empatitzava molt, no volia dir-li això. Al final em vaig espavilar perquè vaig dir, no puc estar així penedint-me de... Ser un poc de madura. Sí, però em va costar, perquè acabava d'eixir i era com, jo no vull fer-te patir. Per a finalitzar, ens agradaria que ens contarés un poc com has viscut la pandèmia del Covid, si t'ha fet créixer com a persona i si la música que acabes de crear era la mateixa, hauria sigut la mateixa si no hauria passat el Covid. Realment, el Covid ha sigut, no sé, una experiència un poc traumàtica per a tots, no? Al final ens hem acostumat a que això està i estan passant les coses que estan passant, però realment no crec que haguera sigut la mateixa persona sense Covid. No sé si millor o pitjor, no ho sé, però no haguera sigut res el mateix, estic seguríssima, seguríssima, seguríssima. I què li diries a la Samantha de fa 3 anys, per exemple? A la Samantha de fa 3 anys li diria, Samantha, estàs fent-ho molt bé. Estàs fent-ho molt bé, estàs perdudíssima, perquè fa 3 anys jo no sabia... Estava estudiant alguna cosa que no sabia si jo volia cantar. Estàs fent-ho molt bé. Continua, tia, que tot arriba. Vale, per finalitzar, volíem fer entrega d'un regal que t'han dut. Ah, sí? També, a l'hora de plantejar-se, a lo millor, que, bueno, havent dit, jo què sé, dur-li un detallet o algo, i hem vist que sempre el duen de tot, i no sabíem què fer, volíem fer-te algo que sí que era original, entonces esperem que t'agrade i que el recorde a la nostra terra. Què m'heu dut? No me'n puc creure! Quant de temps! Un cuir de foc seguit! No t'ho pot... No...
El dia 9 d'octubre fan cordà en el meu poble, en Beniarrés. En Beniarrés. Me guardé i les llancete ahí per vale, una perfecte. Història i vos mencionen. I firmat per desfeinats perquè tingues el no record. No pot ser. Sí, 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 sí. Això és el màxim, ja ho veureu, ja pujaré vídeos del 9 d'octubre. És que bueno, no sé si la cordà és algo... Des del 9 d'octubre. Bueno, aproximadament per ahí. També els nostres seguidors no sabran el millor que és, posarem algun vídeo, sí. Perquè és una cosa que en esta vida s'ha de veure o s'ha de viure, sí. Perquè... També han sigut festes per així i no veure estos coets els enyorem. Que guai, estic molt contenta, m'ho ha fet molt de convoy, moltes gràcies. Moltes gràcies. Pues bueno, això ha sigut. No res, pues moltíssimes gràcies, eh. Moltes gràcies a tu, a tu a també. Muchas gracias por atendernos un ratito. Gracias a vosotros. Lo primero, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Muy bien, con muchas ganas de salir ahí fuera, a ver si la lluvia nos deja. Sí, ¿nerviosa un poco por la lluvia, por el viento? No, nerviosa porque le tengo respeto al público y a lo que hago. Entonces hay unos nervios que siempre hay que tener. Desde el momento que no los tengas, plantéate qué te está pasando. Muy bien, ya que hablas del público, ¿cómo valoras el público valenciano? Pues yo aquí me siento como en casa, tío. O sea, de verdad, es que al final me siento en casa en un montón de sitios a los que voy. Pero de verdad que a mí es una tierra que me encanta, lo primero que he hecho es ver el mar y tengo muchas ganas de verles porque hace mucho tiempo que no los veo. Muy bien. Bueno, sabemos que te gusta el pop y todas tus canciones, bueno, van en línea de lo que escuchas, como siempre dices. ¿Descartarías hacer más canciones de estas moviditas como las de Juan Magán? Bueno, en este momento de mi vida, sí, ahora mismo estoy descubriendo otra faceta de mí. Lo que no significa que de repente, dentro de un tiempo, digo, me voy a hacer un reggaetón porque me apetece. Para bailarlo y perrearlo hasta el suelo. Claro. Muy bien. Es la última. Sí, la última. Para finalizar, mira, te voy a decir una cosa. ¿Te atreverías a leer un trabalenguas en valenciano? Podemos intentarlo. Mira, pero es no este, se Setxe. Ahí. Setxe d'un jugat? ¿O cómo es? Setxe chuches. Setxe xutxes d'un... Xutxat. Xutxat. Sí. Mengen fetxes d'un penjat. Si el penjat és despenges o despengés, sí. Es menjaria... Els setxe fetxes. Els setxe fetxes dels setxe xutxes que l'han jutjat. Muy bien. ¿Sí? Está muy bien, eh? Muy bien. No puedo gritar porque tengo que cantar, pero estoy muy feliz. Ok! Bueno, xiquets, espectacular el dia d'avui, eh? Espectacular. Algo que dir, Vicent, que... Espete, perquè... M'he ficat un poc... Així, Sergi i jo hem entrevistat a Samantha, però ara acabem d'entrevistar... A qui has entrevistat, Vicent? A Anna Ward, tio. He entrevistat a Anna Ward. Hòstia, que tinc que mirar així, encara no estic acostumat. He ficat un poc nerviós, la veritat. Ens han concedit unes 4 o 5 preguntetes, sí. A l'Anna Guerra i han pogut... I bueno, ha dit el trabalengües bastant sí, bé. Sí, l'ha fet prou bé, la veritat. Sí. No m'esperava... Sí, l'ha pronunciat prou bé. Mira que el dels xutxes és difícil. Sí. Però bé. Bueno, desfeinats, esperem, el vídeo ja s'acaba i esperem que vos hagi agradat molt. Que si de veres heu arribat fins ací i apoyeu el nostre contingut, pues que ens seguiu, que li doneu el like... Que entreu ja al sorteig, perquè és el que vos anem a dir, que anem a sortejar un disc de Samantha firmat per ella i dedicat pues, per a vosaltres. Pues bueno, és un xicotet sorteig que pues, volíem agrair-vos el suport per arribar als 800 seguidors i pues, i volem arribar als 1000. I no volem tardar molt en fer-ho. I no volem parar, no volem parar. I una coseta, si voleu més vídeos com estos tan especials, doneu-li like perquè és que pronte... Se venen més cosetes. Sí. Se venen. Sí. Prepareu-se per als pròxims vídeos. Que això només acaba de començar. Sí. Bueno, desfaenats, moltes gràcies. Adeu. Adeu.